Més temes, la ministra per a la Transició Ecològica, Teresa Ribera, ha visitat les obres per a la instal·lació del nou cable entre Menorca i Mallorca. Vanessa Ortí, bon dia, endavant. Bon dia. Les obres han començat aquesta setmana i permetran que Menorca deixi d'estar aïllada energèticament a mitjans de l'any 2020. Es tracta de la preparació de les canalitzacions per connectar aquesta subestació de Ciutadella amb la subestació d'Artà. Seran 12 quilòmetres de traçat terrestre des d'aquí fins a la costa de Son Xoriguer i uns altres 15 quilòmetres de traçat terrestre a Mallorca. Enmig hi haurà un cable submarí tripolat de 41 quilòmetres de llarg. El nou cable, que haurà de substituir el que va rompre una embarcació l'estiu de l'any 2017, no es podrà instal·lar fins a finals de l'any 2019 o el gener de l'any 2020. El pressupost total de totes aquestes obres serà de 84 milions d'euros. La ministra Teresa Ribera ha insistit, ha assegurat que es reforçarà mentrestant el pla de contingència elèctric de Menorca, però no ha especificat encara amb quines mesures concretes. Y para mí uno de los pilares es que vamos a poder... Es verdad que el cambio climático nos induce a pensar que los términos en los que hay que planificar las infraestructuras son diferentes. Tienen que estar mucho mejor preparados para este tipo de fenómenos, mucho más extremos, mucho más agresivos, pero en el cortísimo plazo lo que tenemos que hacer es estar listos para tener una reacción rápida.